Té la paraula Esquerra Republicana, el senyor Carles Vega. Bona nit a tothom. Gràcies per haver vingut, ciutadans, ciutadanes, entitats. A veure, la veritat és que tenir dos minuts és el que disposen, però realment és insatisfactori. Aquesta modalitat de participació, malgrat que és una participació ciutadana, s'està demostrant, com en altres ocasions, que dona molt poc marge. A més, deixant a banda doncs, les reiterades denúncies o queixes de falta d'informació tan prèvia com fins i tot ara mateix, perquè en teoria l'audiència pública, això ho diu el reglament de participació ciutadana, en teoria ha de ser perquè la ciutadania sigui informada i de moment d'informació sobre quins són els avantatges i inconvenients de la externalització no hem rebut cap, en tot cas hem rebut opinions des del punt de vista tècnic, a més considerem del tot autoritzades, però en qualsevol cas no tenim des de qui promou els serveis públics o les transaccions de serveis públics informació de per què efectivament fan aquesta externalització. També he fet referència abans al poc temps de què disposem i això és poc satisfactori perquè fins i tot, tot i ser una audiència ciutadana, a la veritat la ciutadania disposa d'un terç del temps de que consti aquesta activitat i per tant donem molt poc de si. Deixant a banda que teníem certs indicis i quan ha parlat la senyora Montse Mínguez se'ns han acabat de confirmar aquests indicis, ha dit ho tenim molt meditat, la qual cosa vol dir ho tenim decidit, i això significa que a la veritat l'efectivitat de les audiències ciutadanes i de qualsevol mena d'activitat de participació ciutadana tenen molt poc a fer amb l'actual Ajuntament. I deixant de banda que, evidentment, hi ha risc de repetició i, per tant, la pregunta que jo havia plantejat era una mica en la línia de lo que s'està plantejant aquí. Deixeu-me dir que assumim, i crec que és una cosa que moltes de les persones que estem aquí, entitats, també ho podem fer, però assumim les vindicacions i els precs de Marea Groga, de SOS, Escoles de Bressol, i evidentment també de les seccions sindicals i especialment del darrer que s'ha parlat sobre Sarbús. I m'estalviaré la pregunta, perquè ja s'ha fet diverses vegades, però sí que, com a mínim, deixem fer una reflexió que també se m'ha acudit en aquest moment, 20 segons o 30, davant de la poca transparència i del dubte d'efectivitat d'aquest acte doncs, i especialment de veure que efectivament la paeria ja té decidit, el govern de la paeria ja té decidit que això continuarà sense que hi hagi un canvi d'estatus quo o de situació, el que ens sorgeix és el dubte de si, malgrat que no se té constància de si els costos són o no millors amb l'externalització, si fins i tot estan més capacitades les empreses externes o no, l'únic que se'ns ha pogut pensar és que potser la pràctica de l'externalització dels serveis permet que s'estigui fora del control polític dels grups de l'oposició i a veure, aquí tothom segurament recordarà casos com el de Seïnsa, que per cert vam destapant des d'Esquerra Republicana. Senyor Vega, sisplau. I acabo, o de campanyes publicitàries pagades per empreses que, sota, en teoria, el seu interès de promocionar-se, en realitat, en campanya electoral que feien era promocionar la figura de l'alcalde que en aquell temps era només que un candidat. Per tant, el que volem és la garantia de que això no passi o que, com a mínim, això tinguem la capacitat d'esmenar-ho. Moltes gràcies. Tot seguit, l'entitat Arran Lleida, mitjançant la senyora Carla Danuza. Bones, m'agradaria parlar des d'aquí, que sou vosaltres qui em mereixeu tots els respectes, no crec que heu de fer girar molt raros aquí per veure les intervencions de la gent.